contra relat i contra memòria als relats oficials, a com les imatges avui en dia s'utilitzen per explicar una versió del món que és molt parcial, que és molt sesgada i que d'alguna manera ens obliga a ser objectes passius de representació i mai subjectes actius de creació. Creiem que la fotografia és un super bon mitjà, doncs tots i totes la tenim a l'abast i a la vegada ens permet d'alguna manera ocupar aquest imaginari i fer-lo nostre, crear arxiu de les nostres lluites i crear relats que quedin, no?, en aquest món absolutament capitalitzat, que tot s'ho menja i que tot ho fa un fita.